One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll... Bueno, jo crec que ha estat tot un èxit. Cada any, ja sí, el número de parelles va augmentant. I bueno, l'any passat ja vam guanyar i aquest any per sort hem pogut revalidar aquest títol i bueno, estem molt contentes. Jugar amb la Marta és molt fàcil i per mi aquest any no he jugat a la dreta i era el primer torneig i anava una mica perdut al principi, però hem anat de menys a més i hem aconseguit el títol. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Bueno, yo creo que la Federación Catalana está haciendo un gran trabajo y también los clubs, ¿no? Hoy en día todavía están abriendo clubs nuevos, o sea, quiere decir que el pádel sigue creciendo y a nivel amateur pues la gente se apunta a los torneos y este torneo la verdad que es el mejor del año. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Bueno, com ha dit la Marta, la federació està fent una feina increïble, també els clubs, i bueno, jo crec que el pàdel no té límit, que va creixent cada any més i jo crec que entre tots podrem portar el pàdel al lloc on es mereix, però això no té límit i això és el més important, que segueix creixent cada any. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. And think of all the stories that we could have told.